I jo no podria explicar, ni tan sols a mi mateix, que després de passar 6 anys i mig defensant la presidència a l'exili, ara que s'obre l'oportunitat per fer possible la restitució d'aquella presidència injustament, il·lícitament i il·legalment destituïda pel 155, ara que s'obre aquesta oportunitat, jo defugís aquesta responsabilitat per raons de comoditat personal. Moltes gràcies. Veu espatllar la sorpresa. Veu espatllar la sorpresa perquè jo ara anava a dir és per això que he decidit presentar-me a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Gràcies.